Thank you.
arribat a la recta final d'aquest concert de nit de Sant Bartomeu. I bé, volia fer una tanda d'agraïments perquè... I segur que m'ha deixat qualcú, perquè sempre m'ha deixat qualcú. Però bé, començarem agraïments a tots els músics de la banda que fan el possible per setmana rere setmana venir a assaig. És complicat, hi ha feina, hi ha moltes coses, però sempre ho traiem. A ells moltes gràcies. També volia donar les gràcies en els reforços i substituts que tenim avui vespre aquí amb nosaltres, perquè si no, no hauria pogut fer el concert. I si no me'n deia cap, són en Bernat Xemena, la trompeta, en Joan Ramon Xemena, la trompa, de Cati Perelló, la trompa, Josep Oliver, en el trombó, Tomeu Serra, Tola Serra, en el trombó baix, Toni Fiol, la tuba, i Josep Bernat Espinosa, a la percussió. I acabarem amb una peça de la qual, literalment, us ho vull mostrar, hem esquinçat la batuta, que em toca l'avui vespre aquí. És una peça molt emotiva, és una peça que agrada molt, té un tema fantàstic, i la volia dedicar especialment a les persones que avui vespre no han pogut ser aquí damunt d'aquest escenari, per motius de maternitat, motius laborals i motius de salut. Per tots ells, la cançó número 2 de Natura Márquez, i per tots altres, no faltaria més, per tots altres també la tocarem. Moltes gràcies. Fins una altra, fins la pròxima. Que molt bé, tots. Thank you.
Thank you.